Doncs jo vinc a parlar una mica això de Mosquito Alert, val? Que és un projecte de ciència ciutadana que està coordinat per diverses institucions, entre elles la UPF i després també el Centre d'Estudis Avançats de Blanes i el CREAF de la Universitat Autònoma de Barcelona. Doncs el Mosquito Alert, com comentava, és un projecte de ciència ciutadana. Això vol dir que totes les dades, de fet, les obtenim dels ciutadans. Val? És un projecte que va néixer amb la intenció de fer un seguiment, no?, de les espècies de mosquits invasores, com principalment el mosquit tigre en el seu moment, quan van començar el projecte, va ser el 2013, jo encara no participava en això, i la seva intenció era conèixer una mica, perquè era una espècie nova introduïda a Espanya, i la seva intenció era entendre la distribució d'aquesta espècie, no?, perquè té un caràcter sanitari molt important, el mosquit tigre, no sé si ho sabeu, però és un mosquit que és possiblement un transmissor de dengue, de zika, de chikungunya, i per tant té un alt valor, doncs, sanitari. Doncs era intentar, doncs, entendre ben bé quina era la seva distribució. Primer va començar el treball, el projecte va començar a nivell de Catalunya, però ja l'any següent es va ampliar tot a Espanya. Val? Vull dir, llavors es tractava, és una aplicació, bueno, aquesta és una versió molt antiga, ara tenim una versió més moderna, però és una aplicació que en principi permet a qualsevol ciutadà, doncs, descarregar-se aquesta aplicació al seu mòbil, i a través de l'aplicació pots reportar, avui en dia pots informar-nos tant si t'ha picat un mosquit, si trobes un possible lloc de cria en un espai públic o bé si trobes un mosquit. En el cas de que sigui un mosquit, el que demanem sempre és una fotografia del mosquit, perquè totes les fotografies que rebem, doncs, són analitzades de manera independent per tres experts en entomologia, que són els que classifiquen l'espècie i diuen realment si aquella foto, doncs, és d'un mosquit tigre o és d'una altra espècie, i et donen feedback als usuaris. Doncs, com veieu, doncs, bueno, el ser un projecte de ciència ciutadana, doncs, depenem totalment d'arribar, no? El nostre missatge ha d'arribar als ciutadans, perquè si no hi ha ciutadans que sàpiguen que existeix el projecte, doncs no tenim dades. Val? Doncs, en aquest sentit, doncs, la comunicació realment és molt important, i per aquesta raó, doncs, bueno, existeix una figura com la cas la meva, no?, que és una comunicació i que realment el projecte aposta per la comunicació. Amb els mosquits, vull dir, per fer un projecte de ciència ciutadana amb mosquits ens vam trobar amb un problema, que els projectes de ciència ciutadana, almenys en el camp de l'ecologia o del medi ambient, normalment la gent que hi participa en els projectes de ciència ciutadana és gent que té una passió pel subjecte d'estudi, no? Vull dir, la gent, per exemple, hi ha molts, doncs, camps que es treballen al camp dels ocells o de les papallones o de les plantes, i la gent que hi participa en ells és gent que ja sent passió pels ocells o per les papallones o per les plantes, però en el cas dels mosquits, tret dels 4 entomòlegs que hi ha en el nostre equip, no hi ha gent apassionada pels mosquits, sinó més bé tot el contrari, no? La gent odia els mosquits. Però bueno, aquest és un punt a favor nostre, no? Els mosquits, la gent els odia, i al mateix temps els mosquits és un ésser, per mala sort, molt familiar. Tots coneixem el que és un mosquit, més o menys, no tots, perquè rebem moltes fotos que no són de mosquits. Qualsevol bitxo que entri la gent mata ens envien fotos de tot tipus, no tots són mosquits. Aquí també hi ha una feina per part de la comunicació d'anar comunicant constantment: això no és un mosquit, fixa-t'hi, un mosquit és així, o assà. Però vull dir que té aquest avantatge que és un animal realment molt, molt proper a nosaltres, vull dir, tothom patim els mosquits, tant les seves picades com quan ens desperten per la nit, i que per tant, doncs, permet realment que qualsevol persona, gairebé sense cap mena d'educació en l'àmbit científic, no?, per identificar una papallona, per identificar un ocell, sí que tens que tenir un coneixement de quina espècie és. En el cas dels mosquits, simplement el que et demanem és que si mates un mosquit o quan veus un mosquit viu, ens han vist una foto, tenim tot tipus de fotos, la majoria són xafats i costen el seu identificar, però en el sentit és que realment necessitem contínuament, doncs, aconseguir molt i molts voluntaris. També és veritat que aquest tipus de perfil, de que la gent no està apassionada pels mosquits, també fa que la majoria d'usuaris que tenim, doncs, reporten un mosquit, dos mosquits, tres mosquits i després ja se n'obliden. Vull dir, hi ha molta confusió, també molta gent quan llegeix les notícies que ja existeix aquesta aplicació pels mosquits, doncs, com fem tots, que llegim les notícies en diagonal o les sentim així d'oïdes, senten una aplicació per mosquits, molta gent se la descarrega, deu pensar que és una aplicació d'aquestes que t'espantarà els mosquits o que farà alguna cosa en contra dels mosquits, i òbviament, doncs, al cap d'un, dos, tres dies la majoria de la gent, doncs, se la treu del mòbil. Vull dir que tu pots veure la supervivència de la nostra aplicació en els mòbils, la gent dura molt poquet, per regla general. Però sí que hi ha gent que, bueno, doncs, continua. Tenim usuaris que porten ja 5-6 anys participant i continuen i tenen, doncs, rècords de 300-400 mosquits. Vull dir que hi ha gent, realment, sembla ser que hi ha alguns friquis dels mosquits que continuen en això. Però el sentit és que és això, no?, que cada any, a més, els mosquits tenim l'altre hàndicap de que són estacionals. És un hàndicap i també és un avantatge per nosaltres, no? I per un comtat és un hàndicap, perquè cada any hem de tornar a fer campanyes de comunicació, perquè la gent, després de la tardor a l'hivern, doncs clar, la que portes uns mesos sense mosquits, la gent ja no se'n recorda, es treu l'aplicació i ja
ja no se'n recorda mai més dels mosquits i quan torna a primària torna a haver mosquits ja no se'n recorden que existia l'aplicació i ningú hi pensa si tu no tornes a fer un altre cop una campanya de comunicació dient escolta que seguim amb el projecte, existim. I l'altre avantatge que té és que realment doncs, no pots avorrir tant el públic. Si et passessis tot l'any parlant de mosquits i fent doncs, notes de premsa o comunicació, doncs, la gent segurament acabaria cansat dels mosquits i l'avantatge de centrar la comunicació doncs, a la primavera o a l'estiu doncs, et permet poder també accedir als medis. L'avantatge de l'estiu és que a l'estiu normalment els polítics acostumen a estar de vacances, amb la qual els medis tenen poques notícies i els medis, les notícies més socials o d'aquest caire així més científic doncs, tenen més capiguda també i això doncs, on s'obre un ventall a poder parlar. Com comentava el mosquit aquest, doncs, no només té un àmbit científic, vull dir, el nostre equip està format tant per ecòlegs com per sociòlegs, com informàtics, vull dir, de fet som un equip molt gran, anem creixent molt, ara som a prop de 20-25 persones que estem treballant en aquest equip. I és, vull dir, rebem comentaris de tot tipus i té un camp, un àmbit totalment social, no? Vull dir, rebem molts comentaris de molta gent, doncs això de que els mosquits realment han empitjorat molt la seva qualitat de vida, gent que té patis o té jardins i a l'estiu doncs al vespre no pot sortir perquè el mosquit tigre la vassalla i s'han de tancar dins de casa o gent que fins i tot té locals i que la gent no vol anar a les seves terrasses perquè també hi ha un excés de mosquits, no? A Barcelona treballem conjuntament amb l'Agència de Salut Pública de Barcelona, vull dir que estem coordinats, vull dir, ells reben totes les nostres dades a temps real i les fan servir per actuar. Vull dir, és quan veuen que hi ha un excés de mosquit en una regió d'usuaris que estan dient, ostres, en aquest barri doncs, tenim molts mosquits, no sé què, o que els reporten llocs de cria, doncs l'Agència de Salut Pública pot anar a aquest lloc, actua o no, i els envia un missatge també a aquests usuaris de dient, ostres, doncs gràcies per dir-nos que tal, doncs hem fet aquesta actuació o hem fet això o altre. M'he perdut. Anava molt amb l'Antonet. El que volia dir era... No me'n recordo. Què volia dir? Bueno, això, que treballem en l'àmbit de la salut pública i que això també té... Jolín, perdoneu, m'he quedat en blanc. I... Sí, con l'Agència de Salut Pública, gràcies. I què va dir jo? Ostres. A nivell de Barcelona. Sí, a nivell de Barcelona treballem amb això. Però la mosca negra no? No, la mosca... sí, ara sí que treballem això, amb diferents mosquits. Vam començar amb el mosquit tigre i bueno, ara jo sí que ho anava comentant, no? Vull dir, ara hem saltat a... L'any passat vam començar amb diferents projectes europeus, vull dir, gràcies a tota... No només a la comunicació, sinó que... Això vam començar, com he comentat, el 2013, no? El 2015 ja estava a nivell de tota Espanya. I ara, doncs, bueno, el 2020-2021, hem saltat ja a l'escala europea, tant gràcies a la xarxa de comunicació, perquè realment hem aconseguit estar en molts medis, vull dir, cada any fem, doncs, intentem treure entre 3 o 4 notes de premsa, perquè hem de treure, vull dir, com us dic, vull dir, els usuaris moren molt ràpidament, els nostres usuaris, quan continuem, necessitem sempre doncs, anar traient a nous usuaris i per això doncs, no fem unes notes de premsa doncs, a la primavera, quan comença la temporada de mosquits, a mitjans d'estius, no? I presentant una mitja els resultats, com va la temporada de mosquits. I, però bueno, tant aquestes campanyes de comunicació com les dades científiques, al nostre equip doncs, hi ha molts científics que fan ciència de molta qualitat i realment en els últims anys, doncs, ja amb les dades acumulades de diferents anys, hem aconseguit doncs, presentar doncs, uns estudis científics doncs, realment de bona qualitat, que també han tingut el seu impacte i això ha permès doncs, des d'altres projectes i altres països europeus doncs, que ens hagin cridat, no? Ens han buscat ells directament per ampliar el nostre projecte, expandir-lo a Europa. En fet, que ara mateix doncs, tenim l'aplicació traduïda a 19 idiomes europeus, participem en 4 projectes, o sigui, 4 projectes europeus i una mica és el repte que tenim ara, no? De com fer aquesta comunicació ja no només a nivell d'Espanya, com fèiem ara, sinó de fer-la ja a escala europea, perquè bueno, cada país doncs, té les seves coses, vull dir, ens demanen espècies diferents, vull dir, abans aquí doncs, era tot mosquit tigre, en altres països les espècies que porten problemes de mosquits són altres espècies, amb la qual hem hagut incloure altres espècies. També les logístiques doncs, són diferents, vull dir, el que estem veient en l'àmbit de comunicació només amb el 2021 és que cada país funciona molt diferent. Vull dir, Espanya, Itàlia, Grècia, els països mediterranis, per dir una manera, tots hem fet, l'any passat van fer unes campanyes d'això, no? De 3 notes de premsa cada any, per exemple, més enllà de les xarxes socials i tot això, però les notes de premsa segueixen sent la gran força perquè és el que ens permet realment arribar sempre a un públic nou. I després doncs, tenim canals, doncs, la pàgina web, les xarxes socials o notificacions directes a l'aplicació, però i això és per retenir els usuaris. Però realment per arribar a usuaris nous necessitem les notes de premsa i el mass media. No? Doncs veiem que en els països mediterranis necessites
fer moltes i moltes, vull dir, insistir molt, fer una feina com molt matxacona perquè la gent realment hi participi, s'enteri i es vagi animant. I això frustra molt quan després veus que, per exemple, te'n vas a Holanda o a Alemanya, van fer una nota de premsa, van aparèixer a la ràdio un dia i un altre dia, a la ràdio nacional holandesa i un altre dia a la ràdio, al medi, com si fos el País aquí o la Vanguardia, en una dels grans medis. I aquell mateix dia vam rebre 3.000 notificacions de mosquits des d'Holanda i en els dies consegüents vam rebre com 20.000 mosquits des d'Holanda que van cobrir tot el país en una setmana de mosquits, mentre que aquí a Espanya portàvem 5 anys i encara queden regions que estan sense cobrir, perquè veieu que les diferències també culturals, no? I també la tradició de participació que hi ha en els diferents països. No? I aquest realment és una mica el repte que tenim ara mateix. I jo crec que més o menys. Això era tot el que volia comentar.